Però bé, és el... Diria... Doncs molt bé, Mar. Bon dia i benvinguts de nou a un altre Recreblog. Avui som a Arenys de Mar, on fem la recreació del desembarcament del Coronel Amill. Miquelets de Catalunya porta des del 2014 fent aquesta recreació i de veritat que és molt espectacular perquè, doncs, això, els soldats desembarquen a la platja d'Arenys i ahir vam fer una mica d'escaramussa. I avui què farem? I avui, doncs això, estarem aquí al campament. Doncs avui estarem aquí al campament, farem una mica de vida de campament, una mica d'instrucció, explicació dels regiments i el desembarcament pròpiament dit. Què estem fent? Aquí. El barco.
Endavant, gira a l'esquerra, marxeu. Seguiu-me. Que arriba fins al genoll. I a baix, unes mitges vermelles també, protegides amb unes polaines. Unes sabates de soldat, que a l'època no tenien distinció entre dreta i esquerra. D'aquesta manera el fusell es converteix en una llança. Tenim un atac de cavalleria. La cavalleria entra en tromba per intentar trencar la línia. Un regle de 300 homes amb fusells amb baioneta. 300 més a darrere, també amb baioneta. Doncs això espanta una mica els cavalls. Infanteria lleugera com infanteria de línia. En aquest cas tenim el regiment del coronel Vilà i Ferrer. En comptes de portar una casaca, porta un magneto, és una mica més curt, té menys vol d'aquí de faldilla, porta menys tela, perquè aquesta gent estaven acostumats a lluitar per la muntanya, en llocs emboscats, i necessiten anar el més lleugers possible. Atureu-vos! Quart de volta a la dreta! Volta a la dreta! Atenció a la meva ordre! Pels que varen donar la seva vida en la lluita per la defensa dels drets i les llibertats de Catalunya, de la seva terra i dels seus homes i dones. Foc!